No, una pregunta pel senyor Martorell. Senyor Martorell, no sé si sap que l'Espanyol ha signat a favor de les seleccions catalanes. Sí. Vostè com a expresident i suposo que com a simpatitzant o membre de Ciutadans, això no hi deu estar gaire d'acord. No estic d'acord. Jo crec que el món de l'esport s'ha utilitzat i es va tractar d'utilitzar, per exemple, en hoquei sobre patins fa molts anys, que jo jugava al Voltregà i vam ser campions d'Europa, al Voltregà, no Catalunya o Espanya, al Voltregà com a club, un poble de 1.000 habitants. Però sempre he sigut de la unitat. Amb esport, es pot dir com en política, amb esport, si tu divideixes, restes. Si tu sumes, multipliques. I això aplica-ho amb el món de l'esport. Passa a Gran Bretanya, amb la divisió, amb quatre, de tots els esports, i ara no guanyen res. Espanya és campiona del món. Espanya és campiona d'Europa. Si divideixes, deixarem de ser campions d'Europa i campió del món. A part de que jo crec que amb la unitat esportiva i política, com crec amb la transparència. I tot això, intentar a través de les seleccions començar a fer camí per desunir, jo no estic d'acord. Home, ui, i tant. Sí, és que, per ser, a veure, a l'època, jo vaig entrar en 1975 a la directiva del Meller. En aquella època vam tenir de dir, bueno, canviem l'himne i el fem en català i castell bilingüista, vale? Ara l'himne de l'Espanyol és només català. Nosaltres vam canviar, jo quan vaig ser president a l'any 1989, a l'Espanyol a segona, vaig acabar prohibint, no m'agrada la paraula prohibir, però vaig acabar prohibint perquè hi hagués unió entre els socis de l'Espanyol, banderes espanyoles i banderes catalanes. Vaig dir, aquí les banderes seran blanquiblaves, totes blanquiblaves. No podem desunir-ne nosaltres, que som quatre gats. Som quatre gats, l'Espanyol comparat amb la força que té el Barça. Si a sobre comencem a dir, aquests pensem així en política i aquests d'aquesta manera, acabarem desunits. No, senyor. Tots, tots, absolutament tots, amb els colors blanquiblaus. I amb esport no s'ha de parlar de política. No té res a veure la política i l'esport.